s'abraça la Bruixa d'Or, som equip ACB, la temporada vinent, Bruixa d'Or Manresa manté la categoria increïble, victòria 80-90 al Barclays Car Center Arena de Madrid, és un final apoteòsic, ningú donava ni un cèntim, ni un duro, ni un pèsol, Miquel Riera, al final més merescut per l'època de Josep Vives, que finalitza el seu mandat en l'equip vegenc, amb l'equip a la Lliga ACB a totes, felicitats al conjunt manresà, felicitats a tota la família del bàsquet Manresa. Això és 24segons.cat. Avui debutarà el nou Congost l'escorta americà Jekyll Foster, nascut a Mississippi el 22 de juliol de 1983. Es tracta d'un dos americà que també pot jugar com a base. Té un contracte de prova per un mes, igual que quan va arribar Milos Milisavljevic, i podria quedar-se fins a final de temporada en cas de convèncer els tècnics. Tot i que el seu darrer equip ha estat el Guaros de Lara, de Venezuela, ha jugat en diverses lligues d'Europa, com l'Alemanya, on la temporada passada va contribuir a redreçar el rumb del Medi Bairó. Esperem que sigui un bon fitxatge per l'ICR Manresa. Comencem amb la primera franja, el color verd, alerta baixa. En aquest primer sector tenim 3 jugadors. El primer és Artem Pustovoy. El pivot ucraïnès de 2,16 m i 23 anys prové del Químic, el seu club de formació, i amb qui va debutar com a professional. Primera temporada. Centímetres i envergadura encara tendres, però de gran potencial. Continuem amb Mantas Benzius. Alè lituà de 2,03 m i 25 anys prové del Trefil Sopot, també ha estat al Lietuvos, el Passal Valis, el Perles i el Klaipeda. És el seu club de formació. Primera temporada. Alè tot terreny de gran treball defensiu. En el penúltim d'aquesta franja, Fran Cárdenas. Base andalús d'1,77 m i 25 anys, prové de l'Oviedo, també ha estat a l'Orense, el filial del Sevilla, i el CB La Palma, el seu club d'origen. Segona temporada. És el més menut de la Lliga, base revolucionari de gran velocitat. L'últim d'aquest sector és Jesús Cayonge. Pivot andalús de 2,02 m i 38 anys, prové del Tenerife, ha estat al Los Barrios, el Tarragona, el Valladolid, el León i el Sevilla. El seu club de formació, segona temporada. La seva veterania i classe amaga la seva avançada edat. Avancem ja cap a la segona franja, el color groc, alerta moderada. Aquí també tenim 4 components de la plantilla. El primer, Juanjo Triguero. Pivot de Gandia, 2,08 m i 32 anys, prové del València, també ha estat al Cajasol, al Múrcia, a l'UB La Palma, al Plasencia i al Gandia. El seu club de formació, segona temporada. Interior de gran treball físic, de poc lluïment ofensiu. Seguim, ara és el torn d'Alec Brown. Pivot dels Estats Units, 2,16 m i 23 anys, prové de la Delhi, també ha estat a l'NCA, amb Wisconsin. Es forma a l'Institut de Winona, Minnesota, primera temporada. 4 obert d'hàbitat perimetral en procés de creixement. El penúltim d'aquest sector, Santiago Justo. Alè Castellà, d'1,99 m i 18 anys, prové del Madrid, club que va fer debutar a l'ACB la temporada passada i que el forma juntament amb el Torrejón, primera temporada. Alè de gran versatilitat i tècnica que ja és tota una realitat. I al darrere d'aquesta franja, Pepe Pozas. Base andalús d'1,83 m i 23 anys, prové del Valladolid, també ha estat el júnior de l'Unicaja i els seus respectius equips vinculats. Es forma el Maristes de Màlaga, segona temporada. Director de joc sobri de gran visió. Ràpidament avancem cap al tercer nivell de dificultat, la franja color vermell, alerta alta. I aquí trobem 3 jugadors. Comencem per Tiller House. Escorta belga, però amb passaport dels Estats Units, 1,95 m i 24 anys, prové de la Universitat de Brigham Young, de l'NCA. Es forma a l'Institut de Lone Peak, a Utah. Primera temporada. Anotador universitari extraordinari en busca d'adaptació a Europa. Torna ara de Donny McGrath. Base dels Estats Units, però amb passaport irlandès, 1,93 m i 31 anys, prové del Krasny Oktiabar. També ha estat a l'Efes, al Sant Petersburg, als Algiris, al PAOK, al Verona i a l'AEK d'Atenes, o al Varese o al Cantú, entre d'altres. Primera temporada. Base model de grans recursos ofensius, letal des del triple. I l'últim en perill alt, Angelo Colairo. Alè pivot dels Estats Units, però amb passaport italià, 2,05 m i 26 anys, prové del Bonn alemany. També ha estat en equips del segon nivell de la Bundesliga i de Bulgària, entre d'altres. Primera temporada. 4 de gran riquesa tècnica, però de perill irregular. Moment ara sí per encetar la darrera franja, de color vermell intens, intensitat màxima. I el protagonista d'aquest nivell és Adam Wachinski. Alè polonès, d'1,99 m i 26 anys, prové del Trefil
el Sopot, també ha estat al Poznan, el Gornik i el Torun. El seu club de formació, segona temporada. Anotador galàctic d'infinitat de recursos ofensius, un autèntic ganivet esmolat amb la pilota a les mans. És el jugador que més faltes treu de la Lliga Endesa. I completem la informació amb altres dades d'interès. En efecte, comencem per l'entrenador, Moncho Fernández. Gallec de 46 anys, prové del Múrcia, es forma al Gijón, passa pel Breogán i el Los Barrios. La temporada 2010-2011 fitxa per l'Obradorio, sisena temporada. Jugadors vinculats, Alberto Díaz i José San Martín, edat i alçada mitjana, 2 metres i 25 anys. i els ajudants són Gonzalo Rodríguez i Víctor Tomás Pérez. I aquesta és la fitxa oficial i completa de l'Obradoiro.